Han canviat l'aula per la coberta d'un vaixell i la classe de matemàtiques per la d'aixecar veles. Són alumnes d'aules obertes, amb dificultats d'aprenentatge i amb una elevada proporció d'estudiants nouvinguts. El taller de navegació redueix els índexs de fracàs escolar perquè els motiva i fa que faltin menys a classe. Canviar els alumnes d'ambient és un impacte que estimula enormement. Els alumnes en aquest ambient nou adquireixen molts hàbits de disciplina. Els resultats estan més que comprovats. El 65% dels que passen pel taller aconsegueixen el títol de secundària, un tant per cent idèntic al d'alumnes que van a classes convencionals. Posats a triar, ells tenen clar que prefereixen la brisa del mar. Me gusta estar más en el barco, por eso. ¿Por qué? Porque es más divertido. Yo lo veo más... Clase me agobió más por eso. Porque es muy emocionante, nunca había subido en un barco y hacer estos talleres me gusta mucho, la verdad. A mí también me gusta mucho porque conocemos gente y pues estamos al aire libre. Aprenen a fer nusos i a calcular longituds amb una tripulació autèntica. Les lliçons al vaixell es combinen amb classes a l'escola també relacionades amb la navegació. Però hi ha més. Treballant com mariners, aprenen conductes relacionades amb el companyerisme i les bones maneres. Primera, han sabut arribar al metro sense cridar, sense donar-se a conèixer. Quan arriben al vaixell han fet totes les tasques, des de neteja, molt de companyerisme, han portat menjar, s'han ajudat, participen en totes les tasques. La popa i la proa ja no tenen secrets per a aquests grumets. A l'estiu participaran en una regata pel Mediterrani i ho faran segurament amb un aprovat a la mà.